Entenent les etiquetes dels productes. Us heu preguntat mai què signifiquen les etiquetes dels productes realment? Contenen una gran quantitat d'informació vital per als consumidors i és essencial entendre-les per prendre decisions informades en les vostres compres diàries. Què són les etiquetes dels productes? Les etiquetes són el mitjà principal de comunicació entre els fabricants i els consumidors. Proporcionen informació sobre l'origen del producte, la manera de conservar-lo, els ingredients que conté i els nutrients que aporta a la vostra dieta. Dades obligatòries en les etiquetes d'aliments envasats. És important saber quines dades són obligatòries en les etiquetes d'aliments envasats. Aquestes inclouen la denominació de l'aliment, la data de durada mínima o de caducitat, les condicions especials de conservació i o condicions d'utilització, el nom o raó social i la direcció de l'empresa alimentària, el país d'origen o el lloc de procedència, la indicació del lot d'acord amb les normatives vigents, la llista d'ingredients, la informació nutricional. NutriScore, una ajuda addicional. A Espanya s'ha implementat el sistema d'etiquetatge NutriScore, que classifica els productes de l'A a la E, de més saludable a menys. Aquest sistema utilitza colors per facilitar la comprensió i ajuda als consumidors a prendre decisions més saludables de forma ràpida i senzilla. Segells i certificacions. Podeu trobar segells i certificacions a moltes etiquetes. Aquests indiquen característiques com ara productes ecològics, sense gluten o no transgènics. És important conèixer el significat d'aquests segells. Entenent les etiquetes dels productes per un consum responsable. Un bon etiquetatge és el primer pas per un sistema alimentari sostenible i saludable, així com un consum més conscient dels recursos naturals. Per si cal ampliar, aplicacions mòbils com a suport. També podeu utilitzar aplicacions mòbils com a suport per obtenir informació sobre els productes. Mai no hauríeu de substituir la lectura detallada de l'etiqueta per la informació proporcionada per una aplicació.